d'Enginyeria de Sistemes Audiovisuals i Enginyeria Informàtica, aquí a la Pompeu. Però una rere l'altra? Bueno, vaig començar Enginyeria de Sistemes Audiovisuals i llavors el segon vaig començar també a Enginyeria Informàtica. Perquè com et deixen combinar guitarra i primer any és bastant semblant i m'agradaven coses d'informàtica també. Vaig dir, abans de canviar-me, fem les dues. És increïble. Llavors vas fer el TFG en el grup de recerca de l'UPF. Sí, en el GTI, que està enfocat a gràfics per ordinador, a 3D. I llavors vaig fer sobre 3D puppeteering, és a dir, que un actor virtual, un personatge virtual, reproduís els mateixos moviments que jo. En el meu cas vaig fer només de la cara, perquè si no ja és un camp enorme, no? Però a través d'una webcam simple agafava, analitzava els moviments que feia, les expressions, i llavors al mateix temps ho reproduïa, m'imitava, diguéssim, el caràcter virtual en temps real. I per què serveix quines aplicacions té fer un avatar, poder fer puppeteering d'un avatar 3D? Bé, per poder crear animacions més fàcilment. Que també pot servir per moltes coses, no? També o sigui, el més bàsic seria per crear una base de dades d'animacions, perquè si no s'ha de fer keyframe a keyframe, vale, doncs ara pujo una mica l'estrella, ara no sé què, estàs molt temps, però si tens una base amb la que poder treballar, no? I dius, bueno, llavors ja arreglo les petites coses, doncs molt millor, però també es pot utilitzar per anàlisis, realment no, però per estudis, per exemple, de com reacciona la gent gran o la gent a vegades amb autisme, amb les emocions, és a veure, tu com posaries aquesta cara? I es veuen com ells mateixos també, però no de la mateixa forma, no? Si t'extreus tu i veus una altra. Que guai. I llavors això, quins materials es fan servir? Es fa servir una càmera normal o...? Pel que vaig fer jo al TFG, sí, una simple webcam i ho vaig fer a la web perquè aquí ho fem. Intentem portar-ho com tot a la web perquè sigui accessible per tothom i des de qualsevol lloc. Llavors, sí, una webcam no cal ni que tingui sensor de profunditat ni res. A veure, també tenia els límits que tenia, no? Sí. Però sí, agafava com eren els moviments, agafava els punts significatius, diguéssim, de la cara i calibrava com la base neutra i llavors mirava, per somriure quan s'ha mogut, no? I calculava com uns pesos i llavors li aplicava el mateix pes d'aquest moviment al caràcter virtual. Va, superguai. Llavors, un cop tens una base de les animacions, ho pots posar a qualsevol personatge 3D, imagino. Bueno, realment sí i no, perquè si tenen el mateix esquelet o la mateixa forma sí que és fàcil aplicar-ho, però a vegades no és el cas, no? Si tenim una persona, un caràcter més baix i un caràcter més alt, l'esquelet és diferent, llavors les proporcions són diferents. Clar, també depèn de l'animació, no? Que hi ha les animacions per esquelet o per rències, per les manes. Però sí, tot depèn de com estigui configurat el personatge. Hi ha casos que si la configuració és la mateixa es pot aplicar fàcilment i si no s'ha de fer retargeting, és a dir, com recalcular-ho tot. Però sí, la idea és poder-ho utilitzar per tothom. Vale, superguai. I ara ens vols explicar en què estàs treballant ara mateix? També estàs fent retargeting o no? Per Sign-up? Per present. Sí, intento fer alguna cosa de retargeting per utilitzar això en animacions, per no haver-les de crear tot de nou, poder aprofitar animacions que s'hagin fet per altres personatges o que siguin públiques o agafar-ho, capturar moviments d'un actor real, per exemple, en sales de captura i llavors poder-les aplicar als teus personatges i a tots els que vulguis.
Llavors, sí, estic intentant tenir una base i mirar quines són les rotacions exactes i aplicar-les als altres caràcters. Val, però una cosa que no t'he preguntat és per què és important que les animacions vagin d'acord amb el que estàs dient. O sigui, per què és important per una persona, per exemple, per una persona gran, que l'avatar faci una animació que sigui com realista, Bueno, que no sigui com molt robòtic. Això en tots els casos, no? O sigui, tant en videojocs com en pel·lícules, en assistents virtuals, el que busques és realisme. Llavors, per aproximar-te al màxim al realisme, no només fa falta que diguin el que han de dir, no? Sinó que reaccionin de manera natural i això no només és amb el comportament verbal, sinó també tot el no verbal, que són tant els gestos, els moviments, les expressions facials, les mirades, tots aquests petits detalls que no ens en donem compte quan estem parlant, doncs els fem, no? I això fa que la comunicació o la interacció sigui realista. Llavors hem d'intentar no només que reaccionin dient el que esperem, sinó que també es comportin com esperem. I bueno, això que volem que sigui el més natural possible i creïble. I per creure tu s'ha de comportar com una persona. I parlant de comportar-se com una persona i creure-s'ho, com li deies tu en Uncanny Valley? Uncanny Valley, Vall inquietant. Vall inquietant. Hi ha Vall inquietant per animacions també?